Tot el que explicarem ara comença amb la creació del col·legi, que data de l'any 85. Directors i exdirectors de diaris i moltes cares conegudes del periodisme barceloní van assistir ahir a la nit a la Junta General de l'Associació de la Premsa de Barcelona, que havia de pronunciar-se sobre la integració en el recentment creat Col·legi de Periodistes de Catalunya. I en pocs anys ja es va veure que el cor de la professió periodística és precisament l'ètica professional. I per tant, de seguida es va pensar, hem de tenir un codi deontològic. L'inici del debat del Codi coincideix amb un moment molt efervescent en aquesta societat i molt especialment pels periodistes que venien d'uns diaris i d'una professió que estava molt marcada per la dictadura, després per la mort de Franco i per l'inici de la transició. Per tant, la idea de llibertat era com si fos un tòtem. Es podia votar, es podia, diguem-ne, exercir els drets fonamentals, però què passa amb la nostra responsabilitat? Per tant, aquesta banda, que és la de la responsabilitat, és la que havíem de treballar a partir d'ara. I aquesta idea ens porta a l'ètica periodística. Aquells primers anys d'existència del col·legi, el degà era en Carles Sentís, que va jugar un paper molt important com a frontissa entre les èpoques passades de l'Associació de la Premsa i la nova època del col·legi. I aleshores va ser encara sota el seu mandat que es van començar a fer uns treballs preliminars, podríem dir, de preparació del Codi Deontològic cap a l'any 89. Aleshores es va encarregar a una comissió que em sembla recordar que estava formada per gent de la Comissió de Cultura que duia en Josep Maria Hurtas Claveria i la de Defensa, de la qual jo era el president, que això, comencéssim doncs, a rumiar, a buscar models de codis d'altres països, etc. I ens vam posar mans a l'obra. Josep Maria Huertas era un autèntic líder del periodisme a Catalunya i fins i tot a la resta d'Espanya, perquè havia estat una mena de guia, una mena de referència, si més no, per tots els que ens vam dedicar al periodisme. No? Si a mi em dius ètica periodística, penso en el Hurtas Claveria. A la junta del col·legi, o a les seves rodalies, podríem dir, hi havia una sèrie de noms de periodistes que havien ja format part de la lluita per la democràcia i pels valors professionals propis de la transició. Bueno, eren els referents de les noves generacions de periodistes, no? Que veníem al darrere, que érem una mica més joves, doncs ens emmirallàvem amb ells. Eren noms que ja escrivien en aquests nous diaris de la transició, del principi de la democràcia, com Margarita Rivière, en Julià Castelló, Antoni Ribas, que va ser molt actiu en tot això, també. La Montserrat Minovis, que després va ser degana. A la confecció del Codi van contribuir força gent, però realment va rebre l'encàrrec d'intentar un redactat inicial va ser en Moncho González Cabezas. Es va crear una petita comissió i que va ser una obra col·lectiva, tot i que jo va ser el redactor o el ponent redactor. No recordo ara ben bé quin temps li vaig dedicar, però jo diria que uns mesos. Tot i això, posem contactes amb altres companys, intercanviant idees, etc. Però em va trigar pocs mesos. Està inspirat en el que és la cultura periodística del Regne Unit, és a dir, concís, pràctic i viable. Algo que serveixi, algo que es pugui aplicar i algo que tingui el consens de la, no només de la professió, sinó de l'entorn social i de les institucions, perquè no es podia fer contra ningú, sinó a favor de la veritat. Quan l'esborrany del Codi estava ja molt madur, esclata el cas Guerra. És a dir, aquell afer en què el germà del vicepresident del govern, Alfonso Guerra, havia instal·lat un despatx a Sevilla on, presumptament, traficava amb certes influències. La pressa estava realment molt solimentada, molt, molt agitada, ocupant-se d'aquesta situació i aprofitant per fer, diguem-ne, una feina d'erosió dels nous
els nous mandataris del país. No? I aleshores hi ha una reacció realment sonada del mateix vicepresident del govern que, imitant d'alguna manera una frase de la Margaret Thatcher, va dir «Si no se autorregulan ustedes, les vamos a regular nosotros». Aleshores, la gent de la Junta del Col·legi diem «Si ara traiem el codi deontològic, semblarà que el que estem fent és seguir masellament aquestes indicacions, diguem-ne, polítiques del vicepresident del govern». Efectivament, es podia interpretar com una concessió als poders per protegir-los del libelo, etc. Aleshores, vàrem guardar curosament aquells esborranys en un calaix i vam deixar que dormís el son dels justos durant uns mesos. Existia, aleshores, un anomenat Consell Consultiu del Col·legi que formaven els directors dels principals mitjans informatius de Catalunya. No es reunia gairebé mai, però en aquella ocasió va semblar que podia ser interessant contrastar la seva opinió sobre els articles que ja estaven redactats del primer codi. I va ser una reunió molt dura, perquè l'actitud amb la que van venir els directors, tots i cadascun d'ells, ho subratllo, va ser una mica preventiva, no? De dir, escolta, això del codi ara ens pot limitar excessivament la llibertat d'informació, diguem-ne, no? Ho veien més com una amenaça que no pas com un triomf professional. Volien aigualir una mica el text en el sentit de dir, bé, això serà així o haurà de ser així sempre i quan no indiqui el contrari l'interès informatiu. I bé, en alguns casos es va transigir, en altres no, però va ser realment curiosa i, per mi, en alguns aspectes decebedora aquella reunió amb els directors dels mitjans. A part dels directors, també es va voler recabar opinió d'un bon nombre de col·legiats i es va fer una convocatòria de reunions obertes a les quals hi podia assistir tothom. Va venir poca gent, la veritat, però vaja, es van recollir opinions que es van, en alguns casos, incorporar també al text original. Quan el codi estava a mig cuinar, ja amb el xup-xup força avançat, hi ha canvi de junta i entra com a degà el gran Josep Pernau, que és qui va donar realment l'impuls definitiu i és el que va començar una etapa, jo crec que nova i ja de maduresa del Col·legi de Periodistes. I ell és el que va desenvolupar, impulsar la idea de la deontologia com un element capital de lo que és l'exercici del periodisme modern i del periodisme responsable. Va ser una junta entranyable, la veritat, per la figura del Pernau, òbviament, però perquè tots els que estàvem allà doncs, teníem una sensació de que tot era molt tendre, de que tot, hi havia, tot era les primeres vegades que ho fèiem. Per mi una junta que em va donar molt personalment i professionalment. El Josep Maria Cadena era la persona amb experiència de tota aquella junta. És un mite, és tot un referent de tota la vida del periodisme a Catalunya i en aquest sentit el seu paper va ser essencial. Els mesos següents també es van incentivar els contactes internacionals i, per exemple, es va anar a Montpellier, en Moncho González Cabezas i en Julià Castelló, en una reunió de Reporters Sense Fronteres, i després a Montreal hi va anar en Pernau per una assemblea de la Federació Internacional de Periodistes. I eren ocasions molt bones per contrastar les nostres idees amb, diguem-ne, els valors ètics i els preceptes deontològics que estaven en aquell moment en voga a nivell mundial. La discussió del Codi Deontològic va ser molt central en aquesta primera junta del Pernau i vèiem molt clar ja llavors que seria un punt fonamental en la vida del col·legi. A la junta es va aprovar i per unanimitat no hi va haver cap sector en contra. I de seguida es va assumir com una aportació històrica en el món del periodisme a Catalunya i al conjunt de l'Estat. No? En definitiva, el procés aquest, que va durar uns 3 anys, va ser un procés tranquil i que va culminar l'any 92 ja amb la proclamació del Codi.
no gens diferent del primer redactat original que havia fet en Moncho González Cabezas. Quan m'encarreguen la coordinació de la preparació del segon congrés de periodistes, vam formar una petita comissió, eminentment masculina, i el resultat va ser magnífic, perquè jo crec que el segon congrés de periodistes i l'aprovació en aquell congrés del Codi Deontològic va ser el que va acabar de donar entitat al Col·legi de Periodistes. Ens vam sentir, doncs, com una pinya, com persones que teníem molt en comú. Fent una cosa que no s'havia fet abans i que estàvem fent algú diferent. Quan estàs al mig d'organitzar aquest tipus de coses, en aquell moment no ets conscient que estàs fent història, jo crec. De totes maneres, a l'estalla, les taules, les reflexions que es van fer, sí que ens sentíem, doncs, que érem un col·lectiu que per primera vegada ens posàvem a defensar la professió i a defensar, sobretot, el dret dels ciutadans a estar informats. Va ser un congrés platòric, en el sentit que hi va concórrer moltíssima gent i on es van ventilar molts aspectes diversos de la vida professional. Però, en tot cas, la joia de la corona en aquell congrés va ser la proclamació, en dèiem. No en dèiem l'aprovació, en dèiem la proclamació del Codi Deontològic del Col·legi, el primer codi de tot Espanya. Es farà, doncs, més difícil generalitzar una presumpta mala fe al conjunt dels professionals i dels mitjans de comunicació. I, per tant, la credibilitat dels medis de comunicació seriosos es veurà reformada. El Congrés ha donat impuls a dues noves institucions que poden ajudar a aplicar el Codi Deontològic, els Consells de Redacció i el Sindicat de Periodistes. Es va fer un codi model 10 manaments, que en realitat no van ser 10, sinó 12, perquè són 12 els punts que recollia el codi, que són aquests. Informar de manera acurada i precisa. Evitar perjudicis per informacions sense prou fonament. Rectificar les informacions incorrectes. Utilitzar mètodes lícits i dignes per obtenir informació. Citar les fonts i preservar el secret professional. Conciliar els drets individuals amb el dret al públic a saber. Evitar el conflicte d'interessos. No utilitzar en profit propi informacions privilegiades. Respectar el dret a la privacitat. Salvaguardar la presumpció d'innocència. Protegir el dret dels menors. Respectar la dignitat de les persones i la seva integritat física i moral. El text del primer codi tenia una addenda on s'hi deia que per tal d'assegurar el compliment del codi, fora bo anar pensant en la creació d'un press council, un comitè de queixes, que pogués fer això, el seguiment del codi. I, efectivament, de seguida s'hi comença a treballar i en els 4 anys següents, fins al següent congrés professional, que és ja el 96, doncs es van fent totes les tasques per posar en marxa el Consell de la Informació. I això va ser un altre dels punts importants en la vida del col·legi d'aquells anys. El Consell de la Informació és la peça clau prevista en el Codi Deontològic precisament per gestionar la bona aplicació del Codi Deontològic i el compliment del Codi Deontològic. I aquest Consell, que està format per persones de prestigi reconegut, és el que dictamina si un mitjà de comunicació, sigui del tipus que sigui, doncs ha de rectificar o ha de resoldre l'acció contrària als principis de l'ètica periodística. Sempre hem dit que l'ètica no és un dret dels periodistes, sinó un dret dels ciutadans. I per això van voler que hi hagués una àmplia, fins i tot majoritària, representació d'allò que en diem la societat civil. I en aquest sentit es van incorporar al primer Consell persones rellevants com, no sé, ara em venen al cap, doncs, una Victòria Camps, catedràtica de moral, o en Miquel Bruguera, que aleshores era el degà del Col·legi de Metges. Al capdavant del primer Consell hi havia com a president en Llorenç Gomis i el secretari n'era en Joaquim Perramon. I després, al llarg dels anys, doncs, han anat tenint les màximes responsabilitats sobre aquest organisme professionals molt reconeguts i molt estimats, com en Francesc González Ledesma,
en Santiago Romantol, el mateix Josep Pernau, que també hi va ser després de ser degà, la Llúcia Oliva, en Josep Maria Cadena, en Lluís de Carreras, en Roger Jiménez, l'Albert Garrido, en Rafael de Ribot, en Josep Carles Rius i en Josep Rovirosa. Els 12 punts del codi jo crec que estaven tan ben estructurats, tan ben pensats, que després, a posteriori, només ha calgut fer annexes, perquè, òbviament, la informació ha canviat molt, per completar temes que en aquell moment no es tocaven. El nou text es fixa en els canvis que han comportat internet i les anomenades noves tecnologies per actualitzar els principis d'autoregulació de la professió. En aquest sentit, insta a aprofitar l'era digital per informar de manera neta i independent a respectar els drets d'imatge i a mantenir les bones pràctiques també als blogs i a les xarxes socials. El nou codi deontològic s'ha presentat en el 6è Congrés de Periodisme que arrenca avui a Barcelona. Hi ha estudis universitaris i certs indicis que apuntarien que la gent jove és més laxa des del punt de vista deontològic que no pas la gent d'una certa edat. Doncs bé, la revitalització dels principis ètics entre les persones que es van incorporant a la professió és una tasca fonamental. I això ha tingut darrerament, diguem-ne, aquest colofó que fins i tot els estudiants d'algunes de les facultats fan una mena de jurament de compliment del codi deontològic. M'esforçaré per aportar equilibri, profunditat i perspectiva a la feina que ofereixo. Protegiré el secret de les meves fonts confidencials per garantir que el dret del públic a saber no es vegi frustrat per les conspiracions de silenci. El codi deontològic, de fet, és l'ADN del periodisme en si mateix, perquè el còdic i el consell són l'encarnació pràctica de lo que és l'ètica professional del periodisme. La professió de seguir tenint el codi deontològic com el seu buc insígnia. Tots els 12 punts que composen aquest codi deontològic són l'ABC de la professió periodística. 30 anys després de la proclamació del Codi i 25 d'existència del Consell de la Informació, podem estar-ne molt satisfets i convençuts que són encara unes eines bàsiques molt importants per l'ètica professional. A mi m'agrada dir que tots aquests instruments, al costat també dels defensors dels lectors o dels comitès professionals de les empreses, diguem-ne, generen tots plegats una mena de pluja fina diguem-ne, per mantenir els valors del periodisme realment frescos i saludables.